Cada cop són més les persones que decideixen realitzar les seves compres a través d'internet. I, com és lògic, a la vegada que augmenta la demanda d'aquest servei, també s'incrementen les reclamacions i les consultes pels mètodes, en ocasions dubtosos, que utilitzen en algunes pàgines web. Per aquest motiu, l'any 2009, l'Agència Catalana del Consum va iniciar una campanya d'inspecció a empreses del sector aeri i agències de viatges, entre d'altres, que operen a través d'internet. La investigació va mostrar com gran part de les pàgines web inspeccionades cometien algun tipus de falta i va determinar que els portals de viatges i les agències turístiques són les empreses que cometen més infraccions. Per evitar-ho, des de l'Associació Espanyola de Comerç Electrònic es recomana comprovar que la pàgina web que visitem tingui el segell de confiança. Si és una empresa associada a l'Associació Espanyola de Comerç Electrònic, probablement tingui el segell de confiança online. El segell de confiança online és un segell que diferents organitzacions hem promogut per promoure el comerç segur. Llavors, si algú té un problema i veu que la pàgina web està adherida a Confianza Online, el que podrà fer és posar-se en contacte amb Confianza Online i allà hi haurà un primer sistema de mediació per intentar resoldre el problema. Si això no funciona, anirem a les autoritats de consum que pertoquin. Altres infraccions es donen sobretot en matèria d'informació al client. Una pràctica habitual és la de no informar correctament dels preus finals o distribuir publicitat enganyosa. També s'acostuma a cobrar un recàrrec per l'ús de determinats mitjans de pagament, com ara les targetes de crèdit. Això comporta una penalització al consumidor pel fet de fer servir aquest sistema habitual per a tothom. En qualsevol cas, si no s'informa correctament del preu final abans de fer la transacció, s'està incorrent en una infracció que pot ser sancionada. En alguns sectors, com la contractació de bitllets d'avió, només s'ofereix la possibilitat de pagar a través de targetes de crèdit. Això impedeix que els consumidors puguin fer ús d'altres sistemes de pagament i limiten la seva capacitat d'elecció. Jo crec que el consumidor ha de buscar una pàgina històrica, que tingui una història a internet, que tingui uns certificats, com un certificat IATA, com un certificat d'agència de viatges, que realment, quan busqui la pàgina a internet, com pot passar a iDreams, trobis referències d'altres consumidors que l'han fet servir. A l'hora de comprar a través d'una pàgina web, el més important és assegurar-se que es tracta d'una pàgina segura. Es pot comprovar a través d'una S a la direcció web o d'un petit cadenat tancat a la part inferior de la pantalla. A més, no és recomanable donar dades bancàries ni comprar en una web on no s'indiquen les dades, identitat i adreça de l'empresa.